I ara continuem amb creativitat, que és el cas d'un taller d'escultura. La nostra companya, Rocío Carretero, no s'ha volgut tampoc perdre detall. Mireu. Hola a tots i a totes, si heu ben arribats en aquesta exposició escultòrica que tenen aquí a Palma, en Espar de la Mà. De fet, a nosaltres ens acompanyen molt d'artistes, entre ells estem a una paradeta d'un artista mallorquí, que és en Toni Nerudín. Toni, benvingut a 5 dies. Molt benvingut, vosaltres també, nosaltres. Què tal aquesta fira? Aquesta fira jo crec que se'n parlarà d'aquí un parell d'anys, perquè només fa, és el segon any que la feim, i ha tingut molt d'èxit, una gentada immensa, i és una gran oportunitat que tenim per donar a conèixer l'escultura a Mallorca, perquè és minoritari, com saps. Quina és la teva prioritat? Bé, com veus, hem mesclat, he fet una barreja de pedra en trencadís. És la primera vegada que ho faig en petit, perquè jo estic acostumat a fer murals molt grans, molt grossos. En tenim bastants per Sud-amèrica, per Mallorca també, i sobretot a Catalunya. Seguim la tècnica d'en Gaudí, o d'en Jujol, millor dit. Mon pare va continuar amb això per Sud-amèrica, i mon pare va treballar amb en Jujol, que era la mà dreta d'en Gaudí. Toni, si té per ahir, anem a fer la volteta. Anem a fer una volteta, que aquí sí. Hi ha més artistes, i els abonem. Anem a veure, per exemple, els teus veïnats. Si vols per ahir, continuem la passejada amb en Toni, i mos explicarà qui ha vengut més a part d'ell. Aquí tenim en Joan Garcies, que és un metge molt conegut a Mallorca. Ja el veiem. Però les hores que no té operació fa aquestes meravelles, sí. Hola. Ara t'acercàvem a tu també. Què tal, com anem? Molt bé. Quina obra d'art. Vos agrada? Pues estic molt content. En quina fusta has utilitzat? Hi ha tot tipus de fusta. Quan a qualcú que té qualque tronc, tot això, procura que fas tronc, guarda-lo, i després començar a fer les peces, poc a poc, i que enviant un poc l'estil, de manera que sigui una forma d'alliberació després de la feina habitual que jo faig. I per tenir una idea orientativa, quant de temps hi pots estar? Depèn. Jo crec que el temps és el menys important en el meu cas, perquè el important és que la peça m'agradi, i si no m'agrada, doncs acabar-la tot d'una i començar amb una altra. La fira compleix les expectatives dels artistes balears? Jo crec que sí, indudablement, sense cap problema. A més, sempre és una oportunitat, i més un lloc com aquest, amb tanta gent com hi passa, i sempre això dona una satisfacció molt important. Moltíssimes gràcies, molta sort en aquesta fira. I fins a propera. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, idò, ja ho veus, sense les seves paraules, nosaltres quedem aquí, en Espar de la Mà, i vosaltres penseu que encara hi sou a temps per fer la volteta.